Barbarossa, La guerre absolue de Jean Lopez i Lasha Okhmezuri. Tercer i últim vídeo, ho havíem deixat ja pràcticament al final. Capítol 16, Les Grands Mouroirs au ciel ouvert. A Leningrad, 800.000 persones moren de fam. Descriu interiorment a la ciutat com estan les coses, és al·lucinant. Després ja veurem el que fa l'any que ve. No s'entén el que fan els alemanys a Leningrad. Destrossar les capacitats navals de la vila, que en principi si l'has d'ocupar tu el que vols és que estiguin intactes per fer-la servir, arrasar-la i no conquerir-la, que no et serveix ni per la propaganda política ni per res. Quan la seva guerra és per essència de velocitat, el que fa és quedar-los trebats en allà, no té sentit per mi. I és allò que diuen abans de la confusió d'objectius. Exactament no se sap què volen fer, no? Per contra, deixen morir la gent. No es volen fer càrrec d'alimentar una població de 3,5 milions de persones. Per tant, no volen conquerir-la, no? Segons els plans de Hitler, Leningrad havia de ser repoblada per 200.000 colons alemanys, eventualment. Plans delirants, perquè la Crimea també havia de ser la Riviera alemanya, etc. Explica com els soviètics posaven les necessitats militars per sobre de les civils als setges. Això vol dir també les calories que hi havia per cadascú, i evacuacions de ciutats deixant la població civil absolutament a la seva sort. A Stalin només li importa el seu exèrcit, no li importa una merda a la població civil. En el cas de Leningrad, com es va evacuar ja durant el setge, hi ha una via de carretera sobre un llac glaçat, un llac de dimensions russes, evidentment, i sobre allà és l'única via que tenen a través d'un llac. Posen una carretera, no asfaltar, sinó que simplement són senyals dintre del gel, i explica tota la feina d'unes noies que es dediquen a fer de trànsit, a distribuir això, i situacions de pel·lícula espectaculars, no? Vull dir, només quan ho llegeixes ja fas la idea, no? Canibalisme, robatori d'etiquets de racionament amb bandes, mares que es mengen el menjar als seus fills i deixen que aquests es morin, etc. Unes barbaritats increïbles. Vull dir, enmig de tot això, l'any KVD què es dedica a fer? Doncs millor alimentat que els altres, es dediquen a aplicar el terror estalinista a la ciutat. En una situació com aquesta, es dediquen a perseguir la gent per motius ideològics, etc. El 6% de la població és investigada, més de 5.000 afusellats per l'NKVD en el Leningrad assetjat. És un mètode brutal de mantenir la disciplina. Evidentment, si hi havia qualsevol complot, probablement els conspiradors haurien estar afusellats, però evidentment la gran majoria d'aquests afusellats serien innocents. En quant als presoners de guerra soviètics, són, després dels jueus, les víctimes més grans del conflicte, no només per la total negligència de les autoritats nazis, amb poques ganes d'alimentar-los i curar-los, sinó perquè la URSS, que no accepta organitzacions internacionals com la Creu Roja, per exemple, al seu sòl, doncs per la URSS són enemics. Llavors, clar, els presoners soviètics, aquests grans encerclaments amb aquestes butxaques d'un milió de tios, doncs després dels jueus són les víctimes més grans i no els tenim presents, no? Vull dir, comenta que a Alemanya hi ha un lloc on es commemoren les víctimes i ni tan sols una de les mencions és per als presoners soviètics, no? Perquè ens faci una idea, perquè un presoner
perquè la NKVD accepti un presoner soviètic, altre cop a Rússia, en intercanvi amb un nazi capturat, o un alemany capturat, ha de ser, perquè es consideri net, ha de ser provat que el pres va ser fet pres en una situació en què no es podia batre més i a sobre que va ser rescatat per partisans o escapats, no entregat. Per tant, la quantitat ínfima de presoners es poden considerar innocents. O sigui, tu, perquè poguessin tornar a deixar entrar a Rússia, t'havies d'haver escapat i a sobre havia de quedar demostrat que t'havien pres en una situació en què ja no podies defensar més. Absolutament impossible. Vull dir, és demostrar la innocència per doble vegada. No? Les execucions de presoners en calent són impossibles de comptar, però permeses i extenses, que vol dir que hi ha un moment en què ja no faràs més presoners. Simplement es rendeixen, te'ls carregues tots. No? Explica també el sistema oficial de tractament de presoners, que portava alguns, hi havia un sistema oficial de presoners soviètics, no? Que portava incorporat l'afusellament de jueus i comissaris polítics, per exemple. No? Encara que fossis pres allò oficialment, si eres jueu o un comissari polític et t'afusellaven. Explica les marxes penibles a peu o amb vagons congelats o amb vagons tancats i amb els presoners sufocats, doncs marxes cap a Alemanya o cap a Polònia o Bielorússia d'aquests presoners soviètics. No? En molts casos obrien el vagó i estava tothom o congelat o tothom estaven morts, ofegats. I llavors quan arribaven explica la situació penible en aquests camps de presoners. No? Es calcula que depèn del comboi, de 25 a 70% de presoners soviètics eren morts en el viatge i després venien als camps. Explica també altres crims innombrables, des del fet de treballar la gent lliure dels territoris ocupats, o sigui, els civils dels territoris ocupats, doncs, per exemple, treballar 12 hores per un pa o abandonar mentals malalts en institucions, deixar-los allà, orfes, sense portar menjar ni res, o inclús en algun cas agafar i afusellar tota una institució, fos de malalts mentals, fossin d'altres tipus de lloc, simplement per fer espai, per tenir quarters, per allotjar gent de la Wehrmacht, no? Tot tipus de crims indescriptibles. Capítol 18è. Le dernier effort, 15 novembre, 4 décembre. Al límit de les seves forces, els alemanys troben difícil acceptar que han de recular i comencen a ser massa optimistes sobre els seus reports. No? La terra cremada dels soviètics fa especialment mal a menys 35 graus i Von Lieb no deixa de fer càlculs militars complexos de com treballar l'artilleria, de com posar, de com fer un micromanagement de les seves tropes per intentar fer el que li han comandat, a més sense carros de combat. La tècnica i el cap fred dels alemanys és absolutament impressionant en quant a control de nervis, professionalitat, vull dir, és una cosa increïble, inclús quan pràcticament no tenen res. No? Igual que al nord, al Caucas, Hitler se n'adona que l'operació Barbarossa no podrà atendre els seus objectius. Igual que els soldats alemanys, per exemple, només esperen tirar enrere una línia defensiva més sòlida i estan totalment al màxim de les seves forces, mentre que els soviètics sempre tenen més carn de carro per llançar la batalla. No? Per tant, dos dels grans objectius dels tres, que són ni Leningrad, ni el petroli i el blat el petroli del Caucas, no es poden
obtenir. No? Els tres es queden així. No? I el tercer tampoc, perquè al front de Moscou, Halder pensa autísticament i amb una tropa molt dèbil i a la que Hitler li prendrà l'aviació per enviar-li a Mussolini, no contempla l'enemic com a factor en la batalla, vale? De l'arrogància que té i el menyspreu que té per l'enemic. No? No obstant les il·lusions que la URSS s'enfonsaria, així com l'exèrcit roig, això resten il·lusions. Goebbels anota al seu diari l'admiració de treure un cop rere altre tropes d'aquesta estepa. Després de tantes i tantes derrotes, els russos són capaços de fer lleves i lleves i lleves i lleves de gent. No? En efecte, la guerra contra la URSS no és com d'altres amics com França o arreu. No? Els alemanys arribin al límit físic i moral. L'apatia s'extén, la munició manca, l'aviació ja no dona suport. Arriba un moment en què els hi manca el líquid per preescalfar els motors dels avions perquè puguin arrencar. I la logística no arriba, i la prioritat de la logística és la munició i el combustible. No, els hi falten coses, al final. A poc els atacs s'aturen, mentre Zhukov prepara el contraatac. Al sud, la pinça de Moscou, típiques pinces nazis, Guderian ha de prendre Tula, que és una de les ciutats satèl·lits de Moscou principals, després d'encerclar Moscou. No farà ni una cosa ni l'altra. La benzina no li arriba, com a d'altres llocs. Costa treure els homes dels seus refugis. Es troba davant d'una població defensada amb tallers propis de reparació, milícies ciutadanes a part de l'exèrcit, i aminora l'objectiu de conquerir Tula a limitar-se a tallar una de les grans vies ferroviàries de Moscou. La seva pròpia línia de subministrament és tallada per una divisió de cavalleria. Sí, de cavalleria. I recula només uns 30 quilòmetres, obsedit ja només preocupat per evitar l'aniquilació de les seves pròpies forces. No? Els autors del llibre no donen validesa a que la culpa fos de von Kluge, en un dels debats clàssics sobre la Segona Guerra Mundial. Igualment, no donen validesa als arguments que és el general hivern el que fa que els alemanys no puguin atendre els seus objectius, al qual donen validesa tant els alemanys com els propis soviètics. Les dues historiografies creuen en aquest mite del general hivern. Ni l'hivern abans de la contraofensiva de Zhukov és tan dur per l'època, ni existeixen divisions siberianes, com s'ha cregut i com la pròpia propaganda soviètica feia veure, capaces de lluitar a menys 40 graus. Els soviètics han patit l'hivern tant com els alemanys, fins al punt de rescatar roba d'hivern de tots els cadàvers, per exemple. Senzillament el que passa és que el tipus de guerra alemany que preveia que l'hivern fos ja un temps d'ocupació i no encara de guerra, doncs no concorda amb el país que s'ha conquerit. No? Contràriament al que es pensa, Alemanya va respondre bé a la falta de càlcul produint els vestits d'hivern, però aquest equipament pels soldats alemanys es troba a Varsòvia o a Breslau, a Wrocław, i no arriben al front per la manca cada cop més acusada de trens i de vagons, perquè es dona prioritat a la benzina i la munició i hi ha moltes coses a transportar, inclosos jueus als camps, per exemple. I es negligeix coses com vestits d'hivern, oli per motors, elements òptics per als tancs, etc. També desmunten els autors el mite que es va estar a punt de conquerir Moscou. Era impossible
amb el nivell de forces amb el que es va arribar. No? I llavors fa una petita nota sobre com, mentrestant, continuava la neteja de població per part dels alemanys dintre del territori soviètic ocupat. Capítol 19. La contre-offensive soviétique 6 décembre 1941, janvier 1942. Explica a partir d'aquest moment la contraofensiva soviètica de la mà de Zhukov, confirma que els contraatacs es feien amb el que es tenia, val? Sense pla ni mirar les condicions de la tropa, i que tot era per guanyar temps i erosionar a poc, després d'una muntanya de morts, l'enemic. No? La manera russa i soviètica de defensa en profunditat. La manca d'artilleria, en aquest punt, per part dels soviètics, fa que els assalts siguin, en la majoria de casos, amb fusell, amb gran pèrdues. O sigui, quan els soviètics contraataquen, ho fan fusell en mà. Val? La majoria de combats al voltant de Moscou seran infanteria contra infanteria. Alhora, les condicions climàtiques fan que només es pugui avançar d'1 a 1,5 km per hora i els cavalls fins on s'enfonsin de neu fins al ventre. Els batallons d'esquiadors, que poden fer-ne 30 de quilòmetres per hora, tampoc es poden prendre avantatge o fer servir aquest avantatge, ja que la logística no els pot seguir. No? Els mèrits que s'atribueixen sovint a Stalin són en realitat de Zhukov, que és el que manté el cap fred i és el que se n'adona que els alemanys ja no tenen les forces per abastar les seves ambicions. No es defensen com abans i no contraataquen immediatament un cop se'ls ha atacat. Val? El contraatac al nord es fa sense artilleria, quasi, poble a poble, casa a casa. Els alemanys tenen alguna desbandada, però en general l'exèrcit aguanta, tot i situacions imaginables de gent deixada de la mà que quan d'allò diuen o em recolliu o fotem un tret perquè no em vull quedar aquí enmig del gel. No? L'aviació roja no està ben coordinada amb els altres exèrcits i en el cas de la Luftwaffe ja ni apareix. No hi ha la lenta retirada de combats en miserables condicions en ambdues parts i sense cap capacitat de contraatac. La contraofensiva és lenta i dolorosa per Zhukov, impacient. No? Llavors hi ha aquesta idea de que els arriben i llavors els soviètics diuen han quedat sense forces i els soviètics els passen com una onada i els alemanys carreguen el camp corrents i és com una cursa. En absolut. Els soviètics, els alemanys es retiren però aguanten la disciplina altre cop. Les forces alemanyes són molt bones i és amb molta sacrifici que s'aconsegueix que es retirin sense artilleria, amb moltes pèrdues encara. No? Al sud, la coordinació entre exèrcits soviètics funciona una mica millor i l'encerclament de Tula per Guderian es troba en el seu moment encerclada. Reculen 150 quilòmetres força ordenadament, però deixant enrere molt material. La derrota és clara. En la desfeta, els alemanys tenen les reserves massa primes per respondre satisfactòriament. Ells no estan acostumats a la típica línia d'exèrcits en què tu tens una reserva i quan falla un lloc de la línia envies la reserva. Val? És un altre tipus de guerra. I les seves reserves són molt primes. Hitler està concernit en els altres dos fronts, val? I en altres teatres de guerra, no només hi ha l'operació Barbarossa, ni en altres, i és de l'opinió que Alemanya en aquest moment va més mancada de treballadors que de soldats. Per tant, no vol posar més recursos a l'operació en Barbarossa. Hitler fa quelcom que és contrari a la tradició militar alemanya i és donar l'ordre de resistir costi el que costi, per protegir l'artilleria pesada.
Val? Això va en contra de l'autonomia de comandament local i sacralitza el terreny per sobre dels exèrcits, que és quelcom que no és propi d'ells i, a més és absurd dintre en la Unió Soviètica. No? Cada cop Hitler es passa més per alt al comandament i passa de directives a ordres directes, degenerant la qualitat del comandament i fent-lo una mica a la soviètica. No? Hitler pren cada cop més el comandament directe en diversos afers i serà el comandant de facto dels reemplaçaments al front nord i centre. Hi ha dos dels grans mariscals que estan portant els dos fronts, el nord i el centre, tenen 60 i 61 anys i estan ja que no s'aguanten de salut i els ha de reemplaçar i posa dos titelles, però realment és ell qui qui porta el comandament. No? Narra el contraatac al centre i l'enorme cementiri de tancs alemanys i com això es grava per primer cop i inclús rep l'Oscar al millor documental i Hitler veurà aquest documental al maig del 1942. No? Veient la situació, Stalin vol fer un Barbarossa a l'invers, creient que els alemanys es desfaran i correran fins a Alemanya, i a tal objectiu no para d'enviar durant els 2.000 quilòmetres de front tropes sense preparació, pensant això, no? Que ara ja els hem aparat i ara els avassallarem nosaltres. Això no passa, els alemanys reculen, però no en desbandada, i les pèrdues inútils que es creen així doncs continuen a apilar-se i a apilar-se i a apilar-se. Realment, Stalin té molta culpa de la gran mortaldat de la victòria soviètica. De la mateixa manera que el Barbarossa va ser una fugida endavant per la negativa de cedir d'Anglaterra i d'arribar a una pau, la fugida endavant de la resistència soviètica és la declaració de guerra de Hitler contra els Estats Units. Valora tota la situació geopolítica al voltant d'aquesta decisió, els autors, i principalment la negativa de la URSS a declarar la guerra al Japó i deixar els americans bombardejar des de territori soviètic al Japó. No? L'objectiu era evitar un segon front, fos el que fos, i podia exigir això a Stalin degut a que la URSS estava portant el pes gros de la guerra i de fet els hi demostra. Diu, mira, escolta, no m'obriu un segon front perquè és que no podem més i els hi demostra els sacrificis, no? que estan fent. Aquesta exigència tindrà un gran preu, però els americans tarden 2 anys més del que haguessin tardat a guanyar el Japó si haguessin pogut bombardejar-lo directament, sobretot les fàbriques de munició, etc., des del territori soviètic. No? Adreça també un debat clàssic sobre quina va ser la batalla decisiva i conclouen que això és un miratge, que no en va ser cap en concret. Realment els soviètics no han seguit cap estratègia audaç i les que han seguit d'estratègies no han estat ni tan sols ben executades pel comandament. És el fred, el terreny i sobretot la fatiga els que han rendit els alemanys exhaustes i l'erosió permanent dels milers i milers de cossos soviètics que s'han carregat. Relata també la primera visita diplomàtica d'un britànic a Moscou i com es repartien massa el pastís massa d'hora, mentre que la lluita de reconquesta no havia fet més que començar. No? I les atrocitats grosses de la guerra també només acabaven de començar. No? I això és el final de l'operació Barbarossa. L'operació Barbarossa doncs, s'acaba el 1941-42. La guerra dura fins al 45. No? Vull dir, això és només un capítol de la Segona Guerra Mundial en un dels fronts. D'acord? És un llibre que jo crec que està molt bé. Et dona una mesura de la bestiesa
de tot plegat. És de les dimensions de la catàstrofe humanitària i de la guerra, probablement la guerra per antonomàsia, no? La Segona Guerra Mundial. Típic debat de com haguessin pogut els alemanys guanyar, no? Que és típic que es fa, no perquè es tingui simpatia pels alemanys, sinó perquè és un típic debat de... Segurament, jo crec que limitant l'objectiu a dos fronts en lloc de tres. No? Per una part, destinar més recursos, evitar el front centre, anar directament pels Bàltics i conquerir Leningrad, en lloc de tenir l'assetjada i no fer res. I segon, anar pel blat i pel petroli del Caucas, o sigui, a Ucraïna. I simplement buscar aquestes dos pinces i fortificar buscar zones d'evitar el contraatac rus. No? Tenint en compte sobretot que el camp de la Unió Soviètica el dominaven els alemanys com volien. És quan s'arriba a la trinxera que els soviètics igualen, no? Però si tu simplement no t'apropes a Moscou, no t'apropes a les grans línies, simplement et basa pels recursos naturals que tu vols i et dediques a carregar-te els exèrcits que van venint fent el que fan, fent aquestes butxaques de 650.000 homes, 1 milió d'homes, militarment jo crec que això hauria estat l'opció més bona pels alemanys. Però el problema dels alemanys per mi no és un tema només militar, és un tema polític. O sigui, primer de tot, al començar la guerra ja és un error, però inclús si tu la vols començar, el que no pots pretendre és fer el que van fer. No? Arriba un moment que quan estaven conquerint els països bàltics i Ucraïna, els hi donaven la benvinguda. La gent estava fins al gorro del govern soviètic. No? Doncs el primer que has de fer, si tu arribes a una situació com aquesta, el que has de fer és entrar als països bàltics, declarar la república dels països bàltics, o les 3 repúbliques dels països bàltics, i posar allà un govern titella, però donant-los plena autonomia, o sigui, anar allà i dir, mira, ara sou un estat búfer meu, jo us garanteixo la independència, però vosaltres m'heu de donar algunes tropes, algunes tropes i, sisplau, controleu el vostre territori intern. Val? El mateix amb Ucraïna. Si tu conquereixes Ucraïna i declares l'estat ucraïnès lliure, probablement, a part de la zona més de Kherson i tota aquella zona d'allà, la majoria dels ucraïnesos haguessin anat amb els alemanys i haguessin defensat el nou estat ucraïnès dels russos, inclús dintre pròpia Bielorússia i inclús dintre Rússia. O sigui, hi havia molta gent, de fet hi ha una experiència que narren una república que es va crear d'una Rússia lliure, que simplement si tu haguessis agafat i creat aquest estat rus, serien els propis soviètics, russos, ucraïnesos, bàltics, els que haguessin fet la guerra contra els soviètics. No? Aquest és el problema intern que ja es diu en el llibre, de voler ser els alemanys els que s'enduguin la glòria de la victòria. No, crea estat de búfers i ells es defensaran pel seu propi interès i llavors tu simplement els coordines i tal, deixes clar que els governs que hi hagi són governs que t'han de respondre a tu, però vaja, em sembla d'una lògica aplastant. I llavors simplement fortifiques, tens la zona bàltica i tens la zona dels recursos i Moscou que no tens per què conquerir-la ni res. No? És l'obsessió aquesta de Hitler que ha de caure el govern perquè així els anglesos perdran tota esperança d'un segon front a Rússia i accediran a pactar la pau.
I llavors en una segona temporada, ja a l'estiu del 42, agafes i simplement talles la connexió entre l'Ural i Moscou. I Moscou sol, sense els recursos de l'est, doncs ja no crec que pogués resistir més. No? Però és un problema polític. El segon problema polític és el propi hitlerisme, el propi antisemitisme dels nazis. Escolta'm, si tu ets un cínic com a cap d'estat i has vengut l'antisemitisme dintre d'Alemanya per poder prendre el poder, vale, molt bé, doncs expulses els jueus, però els poses els poses a Polònia o a Bielorússia, però en un lloc amb condicions que sostenguin l'economia de guerra. No? Inclús de la mateixa manera que estàs rescatant nacionalitats i estàs posant-te com a llibrador d'aquestes nacionalitats, crea una república jueva de centre. Si fossis un cínic, el problema de Hitler és que ell és un creient realment, ell és el primer dels nazis, no? Però si fos una mostra de cinisme, com molts governants ho són, un governant més professional, més cínic, el que hagués agafat és agafes un lloc i dius, mira, no, aquesta serà la República Jueva de no sé què, sota protecció nazi. I podries, en lloc de gastar tants esforços en matar gent, en d'allò, perquè moltes poblacions d'aquestes el que volien és treure, hi havia molt antisemitisme no només a Alemanya, de fet l'antisemitisme alemany és pres del que hi havia més a l'est, no? Si els ucraïnesos, per exemple, o certa part d'ucraïnesos, haguessin estat a favor dels alemanys per treure's en part població jueva, doncs els dius, vale, doncs els traiem i els posem aquí, però no cal matar-los. Només un nazi convençut creu que cal exterminar-los perquè realment està amb aquesta paranoia pensant que són el dimoni, no? Realment els problemes de... Sempre es diu la posició dels nazis era impossible de guanyar pensant en una cosa militar, però jo crec que militarment no és tant la impossibilitat. La impossibilitat és la impossibilitat per les condicions polítiques pròpies dels alemanys. Començant per la més grossa de totes, que és Polònia. No? Polònia estava governada per Piłsudski, que era un dictador que perfectament hagués pogut estar... Nazi no, perquè els polonesos no han estat mai nazis, però una dreta protofeixista que perfectament hagués pogut col·laborar amb Hitler si ho haguessin gestionat millor. I a més no haguessin tingut de tenir tanta dedicació i tanta tropa en el control propi de dintre de Polònia. No? Per tant, els problemes dels alemanys són problemes ideològics, són una gent massa ideològica. El paper de la Wehrmacht com a exèrcit és al·lucinant, és boníssim, són boníssims. Els problemes venen ideològics. Per què t'has d'entestar en netejar Polònia de jueus? Quina absurditat és aquesta? Si tu has convençut, si tu has guanyat poder a Alemanya amb un discurs racista i antisemita, vale, doncs treus els jueus d'Alemanya i els pots a Polònia. Però a partir d'aquí tu poses Polònia respecte a la seva sobirania, en tant en quant t'ajudi, i ja està. El problema és que realment s'ho creuen i realment són uns antisemites i realment tenen paranoia sobre la maldat dels jueus i això els hi porta un gran problema. No? Però feliçment tenien aquest gran problema militarment i van perdre per això. Tot i que infeliçment per les milions de víctimes en aquest cas jueves.
I aquesta és l'èpica brutal de Barbarossa i de la Segona Guerra Mundial. Uh, jo crec que algun llibrot d'aquests sobre la Segona Guerra Mundial s'ha de llegir, perquè si no, amb el cinema i amb una lectura general com de llibre de text no, no t'adones de la magnitud de la tragèdia. I això ha estat Barbarossa, la guerra absoluta de Jean Lopez i Lasha Oknesuri. I fins a la propera.